primeramente pues ha sido pues para el equipo un golpe muy fuerte porque son era una pieza muy importante y nos está ayudando mucho eh, primero desearle que se recupere lo antes posible y mejor posible y sobre lo que has dicho pues bueno está claro que mmm, a nivel de jugadores exteriores eh, éramos cuatro en un principio ahora somos tres eh, pues yo creo que ambos tres junto pues con Neno, Nico que también seguro que puedan hacer un poco de opción de dos pues eh, tenemos que dar un paso adelante pero bueno yo creo que ahora que tenemos un jugador menos, lo que tiene que hacer el equipo es intentar reforzarse entre nosotros. Que cuando hemos tenido bajas es lo que hemos hecho y daremos todos un paso adelante. Pues sí, eh, sin olvidar eh, lo que fue el partido de allí, porque fue, eh, yo creo que fue un aprendizaje para nosotros. Nos sirvió un poco como de, de aprendizaje, como he dicho, para, para poder seguir creciendo. Y yo creo que eso no, no lo hemos olvidado, porque fue un partido muy duro y lo vamos a usar como un poco de motivación. Además, en casa, con nuestra gente, antes de ir a la Copa, que la gente tenga ilusión también, y nosotros también, de acabar bien un poco antes del parón. Y nada, intentaremos ganar. No, la verdad es que nosotros no, la semana pasada no respondimos al resultado y la verdad es que no, nuestros rivales directos, a nivel, de clasificación están ganando siempre que nos perdemos, así que se está ajustando todo un poquito, pero bueno, yo creo que nuestro trabajo es ir semana a semana para ganar los partidos y a final de año miraremos la clasificación y si estamos entre los ocho primeros o más arriba posible, pues yo creo que es lo que tenemos que mirar, un poco ser autocríticos con nosotros y dar el máximo de partidos. Lógicamente, lo primero de todo es un impacto, ¿no? Yo creo que siempre que un jugador eh, de l'equip doncs és baixa, és important, però bueno, ja es perd tota la temporada i <coughs> bueno, el, el grup està una mica trastocat eh, per, no només per el que era el jugador dintre la pista sinó per el que era com a persona no? però bueno, ara és un repte com a equip eh, intentar que la baixa del, del xon no es noti molt com hem intentat que la del Simón tampoc es noti o com en el seu moment amb la del Dakota. No? però està clar que esportivament és un baix important perquè ens donava moltes coses que, que no són fàcils de substituir perquè el Xon té unes característiques diferents, però espero i desitjo que entre tots doncs, puguem tirar, tirar endavant i, i, bueno, i, i trobar altres, altres jugadors que pot ser que amb, amb, la, amb la posició del Xon no, no tenien tants minuts. Bueno, jo crec que és una oportunitat sobretot per l'equip, jo crec que estem en una molt bona línia. És veritat que eh, bueno, no està sent una setmana fàcil, venim d'una derrota, venim d'una baixa impactant, però bueno, jo crec que eh, és veritat que és una oportunitat sobretot pels joves, no? per jugadors que no han tingut tants minuts, però també és una oportunitat i necessitem l'escalfor de la nostra gent no? el diumenge perquè bueno, l'equip ha, ha notat un impacte important. Um, jo crec que tampoc és bo posar la pressió ara sobre els altres, sinó jo crec que hem de tenir la pressió com a grup, de seguir fent bé les coses i, i de seguir intentant fer el joc que, que ens ha portat fins aquí. Bé, bueno, Saragossa, <coughs> és cert que la primera volta no ens va anar bé, però bueno, cada partit és una història diferent, un equip que ho ha estat fent molt bé, igual que nosaltres, i això ho nota i ja es veu a la classificació, és un equip que està lluitant per estar entre els millors, com estem nosaltres, per tant jo crec que eh, és un repte molt il·lusionant pels dos, però nosaltres juguem a casa, com he dit abans necessitem l'escalfor de, de la nostra gent perquè ja ho he dit que la segona volta juguem més partits a casa que a fora i per tant cada partit a casa és importantíssim, però bueno, jo crec que és un repte eh, motivant per l'equip jugar contra un equip que va ser millor que nosaltres a la primera volta i que amb les circumstàncies que tenim doncs hem de demostrar que som millor equip i més equip que qualsevol rival i aquest rival és Saragossa.